Hola famílies, aquí us presento a la quarta sortida de boira al carrer. És un dimecres de juliol, abans de les 7 del matí, i l'objectiu era, diguem-ne, tenir un espai amb pocs estímuls, vale? Una hora tranquil·la, i l'objectiu era sortir de casa i anar a la cantonada del carrer de sota, vale? I diguem-ne, com a part de tot el treball d'anar treballant tot el tema de les inseguretats i les pors, diguem-ne, que pot arribar a desenvolupar al carrer si no es fa un treball ben fet previ i que la pugui acompanyar emocionalment, diguem-ne, a transformar aquestes inseguretats que en aquests inicis de contacte i de sortides al carrer està mostrant i transformar-les en seguretat. Aquí ja podem veure que comença a interessar-se per les olors i més endavant ara es troba amb unes llaunes que hi ha al terra que li causen curiositat, va a veure què són i del soroll que fan s'espanta una mica. Són cosetes de situacions reals i que hem de saber una mica acompanyar en aquell moment també amb la nostra reacció i què li estem transmetent quan passen aquestes coses. I en aquest moment poder hagués sigut un bon moment ja per tornar a casa, aquí ja ens ho està dient, però en el precís moment vaig decidir una mica acompanyar-la uns 3-4 metres més fins a arribar a la cantonada i que pogués tenir aquesta experiència de la cantonada amb uns nivells força baixos d'estímuls, tot i així s'escolten sorolls de cotxes, motos, etc. Però no és un moment del dia en què hi hagi un volum molt gran, per tant era una hora força prudent per poder treballar això. Aquí veiem que s'ha interessat pels pipis de la farola, per tant la comunicació química ja comença a tenir cada cop més interès i més força. I aquí ja, diguem-ne que ja anem cap a casa i quan ella ja veu que la direcció és, diguem-ne, anar cap a casa, comença a accelerar el pas. Aquí veu una persona que li causa interès i es queda observant una miqueta. Per tant, són coses que hem de saber una mica també acompanyar i saber llegir. I la idea ara era ja tornar cap a casa i diguem-ne, adaptar cada sortida amb l'objectiu d'anar construint el que seran els futurs ciments d'un bon passeig, un passeig de qualitat en el futur. Per tant, què ens interessa ara, i amb la boira en especial? Diguem-ne, fer un treball per prevenir totes aquestes inseguretats, que no es transformin en pors ni es consolidin i que es transformin en seguretat i per tant acompanyar-la a que vagi desenvolupant una personalitat segura de si mateixa, segura d'on viu i que això li permeti després anar diguem-ne passant per les diferents etapes que haurà de passar en un futur d'una millor manera i per tant amb més recursos personals per poder abordar-les. Aquí, com el canvi de direcció hem anat des de sota del carrer cap a casa, està una mica confosa i no sap quina casa és. Com veig que té dubtes, l'ajudo